Presentaré a las personas que están en la mesa. A mi izquierda está María Jaume, que es de Serveis Ambiental Citrián de Tot, dos empresas de inserción promovidas por Fundación de Yalles. También a mi izquierda Toni Ramis, que también representa una de las empresas de la Fundación, que se llama DIT. Isabel Castro, que es la directora general de Trabajo, a mi derecha. Luego Joan Francesc Planas, de Eines per Inserción. Toni Parets, de Proyecto Hombre de Empresa de Inserción. Y Toni Aguiló, de Mestral Inserción y Medio Ambiente de Menorca. Bueno, las empresas de inserción son sociedades mercantiles o sociedades cooperativas legalmente constituidas que tienen como finalidad primordial la integración social de personas en situación de exclusión social, proporcionándoles un trabajo remunerado, la formación y el acompañamiento necesario para facilitar su acceso al mundo laboral ordinario. Dentro de la economía social y solidaria, las empresas de inserción son un instrumento eficaz en las políticas activas de ocupación, dirigidas a favorecer la inserción social y laboral de las personas en riesgo de exclusión. Son un recurso muy válido para la consolidación de procesos y para provocar una mejora en el nivel individual, a nivel individual y a nivel del núcleo familiar. Mejorar en sus competencias individuales y también en la mejora en la búsqueda activa de trabajo y para dar también una orientación a su perfil ocupacional. Además, son una herramienta fundamental para preparar a las personas para que pasen de ser preceptores de ayudas a ser generadores de riqueza. Rías Baleares estamos muy contentos de poder presentar 6 empresas de inserción a las 6 empresas de inserción que existen actualmente, 2 más que el año pasado. Queríamos destacar solamente unos datos globales de las empresas de inserción. Este año se han conseguido contratar a jornada completa 58 personas. Hemos tenido también 16 contratos ordinarios dentro de las empresas de inserción. Se han insertado 12 personas en el mercado ordinario que han terminado su proceso de inserción y han pasado al mercado ordinario. Tenemos también 13 trabajadores de estructura en las empresas de inserción, o sea, otros puestos de trabajo. El volumen de negocio anual de este año, del 2018, han sido unos 2.250.000 euros. Esos datos los tenéis en la infografía, que es lo que presentamos hoy, que es un resumen de los datos globales de todas las empresas. Bueno, ahora creo que le daremos la palabra a Dit. Sí, Dit. Deixar-hi inserció de triatge. El nom és deixar-hi inserció de triatge. Dit és... Sí, l'acrònim, perquè molt s'entendrà. DIT neix, Deixalles Inserció de Triatge és una inserció 100% promoguda per la Fundació de Yalles, neix el 2018, concretament dia 1 de gener del 2018, i la seva activitat comença el dia 29 de gener. El que fèiem és una activitat que ja feia la Fundació de Yalles a plantes de tractament de residus del Consell Insular de Mallorca, concretament la que gestiona TIRME, sobre el tractament d'envasos lleugers i de fracció orgànica, uns espais bastant industrialitzats. Fa 15 anys que tenim que fer la Fundació de Yalles. El que fèiem és, com que hi ha un torn de feina nova, intentar convertir aquesta activitat cap a la presentació. Per què ho fèiem així? Perquè això ens permet poder posar-se a part dels itineraris socials, el treball amb les persones, no caigui al mateix nivell, no un poc per damunt de la part estrictament laboral, dins el mateix contracte. Això ho trobem una eina fantàstica. Nosaltres fèiem molt d'any que fèiem feina amb això, però sempre des de la part laboral i per trobar manera que estàvem fermíssims, no teníem marges, i aquesta possibilitat que te la dones és tenir un torn de feina nou, perquè si no reconvertir l'activitat és una mica més complicat, fent-se passi ho fem amb inserció. Només dir ràpidament que l'any passat fèiem, 2018, 14 contractes d'inserció, tots a jornada completa, amb un espai de feina que són unes altes capacitats funcionals i, per tant,
la resposta podien tenir dubtes i ha estat fantàstic. Estem molt satisfets, a més enguany intentarem si podem duplicar el contracte d'inserció en aquests espais. Som en Joan Francesc, gerent d'Eines per Inserció, l'empresa d'inserció promoguda per Caritat Mallorca. Varen néixer un poquet antes que he dit, però no molt, com la qual el 2018 ha estat el primer any complet que tenim de fer feina com a empresa d'inserció. L'empresa d'inserció, no me repetiré el que ha dit Antoni, que ho ha dit molt bé, les empreses d'inserció són dues coses, empreses i d'inserció. Si l'empresa no funciona, la inserció tampoc funciona, i el repte és aconseguir crear llocs d'inserció a una empresa que té que competir dins el mercat. Això té les seves dificultats, ara ho estàvem xerrant, però crec que ho anem assolint any darrere any, sobretot gràcies a l'ajuda de les empreses d'inserció més antigues que ens han donat una mà a la nostra posada en marxa. Nosaltres fem feina dins el sector de recuperació de residu tèxtil, que ja ho veníem fent, un poc com també ha explicat Antoni, ja ho veníem fent i ara ens hem convertit en empresa perquè creiem que això és una eina molt potent. Perquè són llocs de feina on la persona aconsegueix adquirir unes habilitats dins un lloc de feina molt exigent i llavors quan passa en el mercat laboral ordinari no nota aquest vot, sinó que surt completament preparat per entrar dins el mercat laboral ordinari, a part de tenir l'acompanyament social que tenen totes les empreses que fan, totes les persones que estan dins una empresa d'inserció. Com a tret, diguéssim, un poc destacable, enguany ens hem consolidat dins un projecte que se diu Modarrer a nivell de l'estat espanyol, on hi ha més de 30 empreses d'inserció que intentant tancar el que és el cicle, l'economia circular, el tema de residu tèxtil, i crec que és un repte per nosaltres, que no és que sigui exactament com a empresa d'inserció, sinó que és un repte com a empresa que fa feina dins el tema tèxtil. Nosaltres enguany hem aconseguit crear 8 llocs de feina en contractes d'inserció. Són llocs en tema de mosso de magatzem, xofer, dependent, és a dir, són llocs on després la persona quan surti de la nostra empresa creiem que podrà entrar dins el mercat ordinari amb bastantes possibilitats d'aconseguir una feina i sobretot de mantenir-la. Hola, bon dia, som Toni Aguiló. Som el coordinador dels projectes d'economia social de Càritas Mallorca i de Mestral Inserció i Medi Ambient. Mestral Inserció no és una empresa de nova creació, sinó que és un canvi de nom de lo que era STIF, el tractament de voluminosos a Mallorca, que malauradament el mes de juny del 2017, per l'incendi que hi va haver a la planta transformadora, ens vam haver de reconduir tot el projecte que teníem. El que hem fet dins aquest 2018 és, a una nave que teníem al costat de la que era STIF, hem tret el que era la botiga de productes de segona mà, la vam posar a una altra nau que vam adquirir a la quarta fase del polígon de Mó, i hem adequat la nau que teníem botiga i magatzem per fer el taller de roba i per fer el tractament de residus d'aparatos elèctrics i electrònics. Així mateix també tots els productes de mobles, de voluminosos i tot. El que hem fet també a final del 2018 és l'empresa d'inserció assumir el taller de roba que pertanyia a Càritas perquè pogués entrar també dins el programa d'itineraris de les empreses d'inserció. La qual cosa ha fet que augmentéssim el nombre de treballadors d'inserció, de treballadors d'estructura. Jo una de les coses que vull destacar, perquè Blanc no és que hagi de treballar darrere de tot, perquè li aniran menjant el terreny uns als altres, el que volia destacar una mica era tots els tallers que estem elaborant per als treballadors d'inserció, com deia molt bé Joan Francesc, perquè quan s'hagin d'incorporar en el mercat ordinari tinguin les competències bàsiques assumides. No tan sols tallers o formació en el que és pròpiament l'ofici que estan fent, sinó també molta formació transversal de capacitacions que després és una ajuda a l'hora d'assolir el repte d'entrar dins el mercat ordinari. I ara, amb tota aquesta moguda que han tingut, estem intentant, també estem dins el programa de Modarrer d'Espanya, qual cosa fa que el que no podem assumir a les pròpies botigues de venda, tenir 6 botigues de venda de roba de segona mà, a més d'altres articles,
ho enviem a Formació i Treball a Barcelona perquè no es perdi el cercle d'aprofitament de tot el producte que recull. Molt bé, bon dia, jo soc Toni Parets, de Projecte AMA. Primer de tot vull aprofitar per donar la benvinguda, sé que algun de vosaltres no havia vingut aquí, i donar la benvinguda en aquesta casa, que ara ja és un treball vostre, no? Des del moment que ja fem un grup que ens ajudarà a empènyer, com més serem, més forts serem i més en fora arribarem. Això n'estem profundament convençuts, per tant, gràcies per acollir-nos també, i nosaltres estem molt il·lusionats amb aquesta nova iniciativa. Nosaltres, un món de l'inserció laboral no és nou per nosaltres, però sí que nosaltres constituït com a empresa d'inserció a finals de l'any passat i l'activitat l'hem començat el dia 1 d'abril d'enguany. Hem començat amb 2 persones d'estructura i 4 usuaris que estan ja gestionant un parc que viu en aquest moment. És vera que ja dic que està tot un poc tropitjat, jo no m'estendré, però en el col·lectiu, sí que puc comentar que en el col·lectiu que nosaltres trobem, els nostres usuaris i usuaris, sí que estan profundament convençuts que l'inserció laboral és fonamental. Molta gent coneix el projecte AMA, nosaltres fem tractament, tenim molt de disponible tractament, però el tractament no acaba quan una persona ha acabat un tractament, quan una persona ja ha acabat, sinó que estan absolutament convençuts que si no hi ha una plena reinserció i inserció laboral, no serveix per res. I no ho deien des del pensament que nosaltres hem de facilitar, els hem de donar una feina i els hem de... No, nosaltres estem convençuts que no hem de fer, nosaltres hem de donar les eines perquè els ho facin. Si no, estan també convençuts que això pot donar un fracàs. Han de donar les eines, els han de tenir tots, els han de formar, els han d'informar, els han de donar perquè tots ells puguin ser. Són persones que molt d'ells durant uns anys van estar insertats. La mitja d'edat dels nostres usuaris és de 35 anys, per tant estan en plenitud de lo que és l'edat laboral. Per tant, el que hem de fer és donar totes les eines perquè se puguin reincorporar d'una manera plena. D'una manera plena inicialment en la nostra empresa d'inserció, que farem tot, he dit que som novells, per tant som un més inexperts en aquest món, però amb molta il·lusió i amb moltes idees. El nostre col·lectiu bàsicament és col·lectiu drogodependent, però nosaltres ara ja parlant d'addiccions, més que de drogodependències, perquè és veritat que s'han incorporat altres models d'addiccions noves, com per exemple addiccions tecnològics, del qual nosaltres també tenim usuari i que també poden accedir perfectament a l'empresa i als nostres itineraris formatius i d'inserció. Per tant, amb totes les ganes, començàvem enguany, com he dit, fa 15 dies, a poc ja anirem, nosaltres gestionarem en principi gestió de parcs, projectes mediambientals, hem fet fins ara qüestions de restauració, catering d'això, ha tingut empresa, gestió de mercadets, estarem oberts a tot el que nosaltres, el projecte AMA, aproximadament cada dia, aquí tractem unes 500, de mitja 523 persones. Per tant, podeu imaginar que tenim un col·lectiu molt gros de persones que a poc a poc se'n reinsertant. Per tant, crec que això serà una eina fonamental, que serà bàsica i crec que entre tots empenyarem cap endavant. Gràcies. Som els responsables de les empreses d'inserció de Fundació Deixalles i el meu company Antoni representa DIT i jo represento Deixalles Serveis Ambientals, que és la primera que va crear Fundació. El 2009, però fins al 2011 no va tenir plena activitat, i Triant de Tot, que va néixer en el juny de 2017. Lo important de les nostres empreses d'inserció és que Triant de Tot va néixer per fer treballs interns dins els centres de prevenció de la Fundació Deixalles, és a dir, a totes les delegacions que té espargides per Mallorca i per Eivissa. Llavors, clar, com que l'objectiu era aquest, Deixalles Serveis Ambientals va agafar l'objectiu de fer feines externes. I el destacable del 2018 és que, clar, Triant de Tot ha anat creixent en places d'inserció en detriment de Deixalles Serveis Ambientals. Però dic que sí que hem guanyat serveis externs fent noves activitats com serveis auxiliars administratius i gestió de porteria. I també el que sempre ens hem dedicat, que té la doble vertent social i ambiental, que és la gestió dels parcs verds. Una cosa que és, a part de la inserció, que ja han dit tots els meus companys, Deixalles Serveis Ambientals és l'única que se presenta a licitació d'administració pública. Llavors, serà aquesta reserva de mercat que surten aquí a la infografia, aquestes
6 reserves de mercat que hi ha hagut ha estat deixar els serveis ambientals que els ha guanyades. Aquests 174.000 euros representen un 27% dels ingressos que ha tingut deixar els serveis ambientals el 2018. La dada que puc destacar, sí que està molt content d'aquesta reserva de mercat, que l'administració pública està potenciant aquest tipus de contractació, que afavoreix les empreses d'inserció i és el que podem destacar d'aquest 2018. Ja està. Sí que ara vos explicaré un poquet el que és el retorn econòmic i social. Hem agrupat totes les dades perquè fa d'elles la Federació d'Associacions d'Empreses d'Inserció Estatal. Llavors, ells cada any presenten un balanç social de totes les empreses d'inserció que hi ha a Espanya i nosaltres, quan hem presentat el balanç social abans, ens hem aprofitat d'aquesta eina a nivell balear i hem tret el nostre retorn social a nivell balear. El nostre retorn social, dic que és econòmic i social, és més alt que la mitja estatal. Llavors, també hem d'estar contents que Balears aporta més fent a nivell dels conceptes que estan desglosats que és tota la mitja estatal. El càlcul se basa en diferents indicadors. Un és l'aportació de la seguretat social de l'empresa quan se contracta el treballador, l'altre és la seguretat social del treballador, el concepte d'IRPF, tot això és a nivell anual. Després hi ha el concepte d'IVA, el concepte d'altres ingressos de seguretat social i altres tributs. Tot això se calcula segons els contractes d'inserció que s'han fet durant tot l'any a jornada completa. L'any passat, totes les empreses d'inserció de Balears van fer quasi 58 contractes d'inserció durant tot l'any a jornada completa. Llavors, fent el càlcul d'aquest retorn, surt que el retorn social per persona treballadora d'inserció a Balears ha estat de 6.508 euros anuals. Aquests 6.500 euros se calculen per les 58 persones que han contractat les empreses d'inserció i surt que hem aportat a l'administració pública 375.435 euros el 2018. Crec que és una xifra bastant important, a part de després els gastos de contractació del personal en la nòmina corresponent, que també volia dir, ja li llevaré la paraula a Liliana, que sí que a nivell global el 75% és a dir, 75% dels gastos de personal, dels ingressos que han tingut, que han estat 2.265.000 euros, el 75% és en gasto de personal, d'acord? És una xifra important a tenir en compte tot el que han aportat les empreses d'inserció el 2018. No sé si teniu qualque pregunta també, o si no deixaré pas... El retorn econòmic és difícil d'entendre, és a dir, s'agafa tot el que són els conceptes. Una persona 40 hores durant tot l'any, el que s'ha pagat de seguretat social, l'empresa, el que ha pagat l'empresa, el que ha pagat el treballador, que li han descomptat de nòmina, la seguretat social corresponent, la retenció de l'IRPF, si va que ha pagat l'empresa durant tot l'any. I després altres tributs que l'empresa, per ser un moviment de la seva activitat econòmica, ha portat a l'Estat, diguem, a l'administració balear. Tot això se fa una mitja de totes les empreses d'inserció que som, en aquest cas el 2018 s'ha fet la mitja entre 5, perquè el projecte HOMO encara no va tenir activitat. Llavors, aquesta mitja surt que uns 6.500 euros de tot, és a dir, de les 5 empreses d'inserció. I aquests 6.500 euros
se multipliquen per total de persones que s'han contratat. ¿Me explicas un poco millor? Eso significa que una persona que no está trabajando no aporta todo eso que se contabilizó. O sea, cuando las personas vienen a la empresa de inserción, normalmente son personas que están en paro, que tienen dificultades, que no tienen oportunidad de tener un empleo normalizado, ¿no? Todavía, de hacer un proceso dentro de nuestras empresas. Pero esa persona hasta ese momento no aportaba esa cantidad de dinero que María cuenta, es todo lo que genera tener un empleo normalizado de 40 horas, ¿vale? Entonces, esas son las aportaciones, aparte del salario, que es otra película y va a la persona en sí. Entonces, si esa persona antes estaba recibiendo una renta mínima de inserción o estaba becada, o esa no se contabilizaba en el mercado laboral, ¿vale? Entonces, es la diferencia entre no estar con un contrato de inserción a estar en la renta mínima o en otra prestación de la administración. O sea, hay un ahorro para la administración porque son personas que todavía no pueden ir al mercado ordinario, pero sí pueden hacer este mercado de transición, que son las empresas de inserción, y aquí están generando, además de su ocupación, están generando ingresos, ¿no?, para la administración. La administración ahorra porque no tiene que pagarles la renta mínima o las ayudas que les dé, y a su vez estas personas con su trabajo están aportando. Bueno. ¿Cuál es el retorno económico social medio estatal? Porque hemos dicho lo de Baleares, pero... Bueno, clar, a nivell estatal no tenim les dades de 2018, hi ha la memòria de 2017, però clar, estan xerrant de 100 i pico d'empreses que han enviat les dades a FAEDEI. Però clar, jo això no t'ho sé dir de 2018. No està, d'aquí un mes o un mes i mig sortirà el balanç estatal. Como hemos dicho que la de Baleares era un poco más alta para comparar. Sí, no, comparant en 2017, ells també ho fan per comunitat autònoma i també, si mires els números, dius, ostres, pues Balears aporta més que la mitja, sí. Bueno, yo soy Isabel Castro, directora general de Economía Social. Primero quería agradecer a REAS, como siempre, que me inviten a participar en la presentación de esta memoria, que para mí siempre es un placer estar con vosotros en la presentación de la memoria y todo el año, porque creo que lo que me gustaría destacar es el diálogo que hemos tenido a lo largo de estos 4 años, y estos buenos resultados también creo que son fruto un poco de que nos hemos sentado con el sector y el sector nos ha explicado su problemática y nos ha explicado cuáles son sus necesidades y cómo podíamos ir cambiando poquito a poquito las cosas, y creo que es justamente lo que más podemos destacar desde la Administración Pública, en este caso desde la Consellería de Trabajo, es la recuperación del diálogo social con un sector en el que creemos y apostamos no solo por los datos que hoy se demuestran, pero también por nuestra apuesta siempre por la distinta forma de economía social, y creo que es muy importante continuar con este diálogo, recuperar el Consejo de Economía Social y el Cooperativismo. Creo que fue bastante importante, puesto que llevaba 4 años sin convocarse, y en los próximos días volveremos a convocar una sesión, que será la última de la legislatura, y volver a recuperar las convocatorias de subvenciones que también han dejado de existir. Actualmente se está tramitando la última convocatoria de este año, el 2019, por importe de 325.000 euros, y básicamente tiene 2 líneas que están consensuadas con todos los que estamos aquí. Una de ellas es colaborar, subvencionar una parte del coste salarial de los contratos de inserción en un 35%, y otra es una línea nueva que empezó el año pasado y que continuaremos este año porque parece que es bastante positiva, que es la subvención del 25% del coste de los técnicos de acompañamiento. Paralelamente también tenemos otra convocatoria que también es exclusiva de las empresas de economía social, que es dentro de la convocatoria de incentivos a la contratación. Hay una línea para empresas de inserción para la subvención de contratos formativos. En cualquier caso, esto está en tramitación ahora, lo aprobaremos en el Consejo de Cooperativismo, que será seguramente la primera semana de mayo, pero lo que más me gustaría, aparte de las cantidades económicas, es poner en valor la necesidad que tiene que haber de que cualquier administración pública se dialogue con el sector que sea para que se nos vaya explicando dónde están los puntos de conflicto, dónde se pueden ir depurando y mejorando un poco las convocatorias,
y creo que continuar tanto con el Consejo del Cooperativismo y la Economía Social como con todas las reuniones informales que tenemos a lo largo de todo el año, creo que son las que nos han dado resultados tan positivos como esto, y creo que lo que tenemos que hacer es perseverar. Gracias. Nosotros desde REAS estamos muy contentos también del trabajo que hemos tenido durante esta legislatura con la Dirección General. Realmente ha sido un diálogo muy franco y abierto, y hemos podido decidir todas las cosas que teníamos colgadas o que nos hacían falta. De cualquier manera, siempre hay pasos más para hacer, ¿no? Y lo que nos ha quedado pendiente de esta legislatura, que esperamos que sí que lo retomemos en la próxima, es la adaptación a la legislación autonómica. Tenemos un decreto del año 2003 que se hizo aquí en Baleares, está muy bien porque fue un adelanto a la ley, pero bueno, ya la ley se promulgó hace muchos años, y esto es ya lo hemos hablado con Isabel, no es ninguna reivindicación, pero tenemos que dejar claro que hay cosas que todavía no se han terminado, ¿no? También nos gustaría que hubiese alguna campaña de sensibilización hacia las administraciones públicas sobre la ley de contratación pública que se aprobó en noviembre del 17, y sí que hay muchas cosas que se han puesto en marcha, pero es verdad que no es una ley fácil, y los ayuntamientos sobre todo tienen bastantes dificultades en su aplicación. Esa ley nos permite una figura que es muy buena, que es la reserva del mercado para las empresas de iniciación y los centros especiales de ocupación, y que es una reivindicación histórica que ya traíamos como empresas de inserción, que hubiese un espacio en el paquete de la licitación pública que estuviese reservado exclusivamente para esas figuras jurídicas, y así nos permite pues crear esos empleos que ya hablamos, todos nuestros compañeros han dicho la finalidad que tienen y el uso, ¿no? También nos gustaría que el servicio de asesoramiento de las empresas de inserción para la constitución de las nuevas empresas, que ya los compañeros también han dicho las dificultades que han tenido con la constitución de las nuevas empresas, pues que hubiese un servicio de asesoramiento que acompañase este proceso. Es una reivindicación porque era una cosa que ya existía y que había sido muy útil, que tuvimos en una legislatura, ya no me acuerdo el año, hace como 8 años así, pero había sido muy potente, ¿no? Y luego, no sé si todos se acuerdan que el gobierno apenas se creó, fue en diciembre del 2015, hubo un acuerdo de gobierno en el cual se garantizaba una reserva de mercado de un 3% justamente para las empresas de inserción y los centros especiales de ocupación. Eso se ha desarrollado durante la legislatura, pero no todo lo que nos hubiese gustado. Y eso también es otra de las cosas que nos gustaría pues, que podamos seguir trabajando en ello, ¿vale? Bueno, agradecer a Proyecto Hombre que nos ha acogido, agradecer a todas las empresas que han hecho el esfuerzo de estar aquí, a los de Menorca y a todos vosotros por haber venido. Pues,